Se calhar nos princípios que havia abusado para o Massa da Fé Global, logo que a cerveja para os jogadores do seu nível dessas categorias que ele joga de juniores, depois vai haver. Não vai haver pessoas. Não sei quin problema hi ha ara. Una jove que sembla que ha perdut la seva filleta. La seva filleta, Clara, diu. Una rúbia, una roja, perdó. Clara, que ha perdut. Però sembla ser... Ara va esperar la mare i ara l'ha trobada. Que ja l'ha trobada. Ara la té. Tanta sort. I la fieta també que plora desesperada, ara se troba. Tanta sort. I ovació d'aquesta pista, una abraçada. I tot ha quedat en un ensurt. Sí, sí, i tant. Un més que desespera quan passa un moment. Però la mare ha trobat el partit, eh? Això és igual que sigui una exhibició, que sigui final de Wimbledon, a l'atura igual. Sí, sí, bueno, és que és molt més important.